Estem vivint un moment històric sense precedents a la nostra democràcia. La indignació s'ha transformat en esperança de canviar el que tant ens indigna. Anem a necessitar energia, valentia i ganes de treballar en un projecte comú. Proposem un decàleg de mesures concretes que ens conduiran a la democràcia plural i justa que exigim. Limitació de les assignacions econòmiques i privilegis dels càrrecs públics. No més imputats per corrupció en les llistes a unes eleccions. Modificació de la llei electoral. Representativitat i proporcionalitat. Acabant amb el bipartidisme. No a la barrera del 5%, la més alta de tot l'Estat. Mecanisme de democràcia directa, con referèndums i consulta popular obligatòria en els casos de decisions socioeconòmiques importants. Com l'elaboració i aprovació dels pressupostos municipals, autonòmics i estatals. Simplificar els mecanismes per a la presentació d'iniciatives legislatives populars. Estricta separació dels poders públics i econòmics. Assegurar l'absoluta independència del poder judicial. Consideració com a béns d'utilitat pública els serveis com l'energia, les xarxes de comunicació, l'alimentació, els transports i la banca. Prohibició dels monopolis i oligopolis privats en subministrament d'aquests béns. Treball digne, estable i de qualitat. Prohibició de sedes en empreses amb beneficis. Dret de tota la ciutadania a prestacions socials, públiques i que asseguren una vida digna. Control ciutadà de les activitats econòmiques dels càrrecs públics. Establiment d'un sistema d'incompatibilitats que possibilite l'exercici i el lucre per activitats públiques i privades. Establiment d'un sistema fiscal progressiu. Establiment d'un impost a les grans fortunes i a les transaccions financeres especulatives. Control ciutadà de les pràctiques de les entitats bancàries. Prohibició de les clàusules abusives, en particular respecte de les hipoteques. Convocatòria d'una assemblea constituent. Però nosaltres no tenim pressa, perquè el temps és nostre. Tenim paciència perquè sabem que això va créixer. Tenim paciència perquè no tenim por.